I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Comencen, Nenes, a dormir. No, mare, és massa aviat encara, deixa'ns una estona més. Bé, només si ens expliques una història. I de què us l'has fet? És una sorpresa. Si esteu en silenci i us assegueu, us l'explico. Sabeu, quan el vostre pare era més jove, va fer un viatge amb avió, però va tindre un accident i va caure enmig del desert. Només disposava d'una caixa d'eines i aigua per a 8 dies. Estava al límit de la mort. No passa res. Hola, Qui ets tu, xicot? dibuixa'm un xai. Però m'ha sortit. Dibuixa'm un xai, dibuixa'm un xai. D'acord, d'acord. Així? No, així no. Així no. Així? Tampoc, aquest està malalt. Mira, el teu xai és dins d'aquesta caixa. Ah, és el bé, que és el que volia. Ara que tens el teu bé, explica'm què hi fa. Soc el petit príncep. Una pregunta, si un xai menja arbustos, també menja flors? Un xai menja tot el que es troba. Fins i tot les flors amb espines? Fins i tot les flors que tenen espines. I les espines per a què serveixen? Les espines no serveixen per res, són pura maldat de les flors. No et crec, les flors són dèbils i es defensen com poden. Tu creus en les flors? Jo no crec en res. Jo m'ocupo de coses serioses. Parles com les persones grans. Si una flor que és única entre milions i milions d'estrelles i un xai va així com si res i se la menja, les estrelles s'apagaran. Això no és important? D'acord, d'acord. Ja deu estar en molt pel teu xai i una armadura per la teva roba. El pare ja va començar a comprendre com era aquella flor. Era una rosa, era seva. Ella triava amb cautela els seus colors, es vestia lentament i ajustava els seus pètals. Un dia, entre un badall, es va despertar i va dir: M'acabo de despertar, perdoneu-me, encara estic tota despentinada. Que bonic aquest. Crec que és l'hora d'esmorzar. Tindries la bona d'acordar-te de mi? Va començar els tigres amb les seves últimes. Al meu planeta no hi ha tigres. A més, els tigres no mengen herba. Jo no sóc cap herba. Perdona'm.
No tinc postils, però sento horror a les corrents d'aire. No tindries alguna cosa per esguardar-me? Horror a les corrents d'aire no és una sort per una planta. És que aquí fa molt fred per la nit. No em podries copiar amb alguna cosa? Encara sóc massa jove per saber estimar. He de marxar. Adeu. Adeu, he sigut tonta. Procura ser feliç. El petit príncep marxa del seu planeta i arriba a un planeta on hi ha un rei. Ah, vet aquí un súbdit. Acosta't que et vegi millor. Ballar en presència d'un rei és contrari a l'etiqueta. T'ho prohibeixo. No puc estar-me, he fet un viatge molt llarg i no he dormit. En aquest cas, t'ordeno que badallis. No puc, em fa vergonya. Doncs t'ordeno que de vegades badallis. I de Puc seure? T'ordeno que seguis. Senyor, perdoneu-me si us T'ordeno que em pregunto. preguntis. Senyor, sobre què regneu? Sobretot. Sobretot? Sí, perquè no sóc un monarca absolut. Sóc un monarca universal. I les estrelles us obeeixen? És clar que obeeixen. No tolero la indisciplina. Un poder tan gran va meravellar el petit príncep. Si hagués tingut ell aquells poders, no hagués vist 44, sinó 72 postes de sol. Com que estava trist per el record del seu planeta, li va demanar un favor al rei. Voldria veure una posta de sol. Feu-me el favor, ordeneu al sol que es pongui. Si jo ordenava a un general que volés una flor a l'altre com si fos una papallona, que escrivís una tragèdia, o que es transformés en un ocell marí, i el general no executava l'ordre, li tindria la culpa. Ell o jo? Seríeu vos. És clar, a cadascú se li exigir que cadascú pot oferir. Vale, però i la meva posta de sol què? La tindrà, la teva posta de sol. Jo l'exigiré. I això quan serà? Doncs deixa'm pensar perquè em sembla que serà demà... No, serà aquest vespre cap a les 7:40. Ja veuràs com seré ben obeït. No hi tinc res més a fer aquí. Me'n torno a anar. No! Et faig ministre! Ministre de què? De justícia! De justícia, però si aquí no hi ha ningú per jutjar. Doncs et jutjaràs a tu mateix. Jo em puc jutjar a qualsevol lloc, no fa falta que visqui aquí. Em sembla que per algun lloc del meu planeta hi ha una rata vella. La sento de nit. Podràs jutjar la rata i de tant en tant la podràs condemnar a mort. No m'agrada condemnar a mort. Em sembla molt que me'n vaig. No! Doncs podries ordenar-me que marxi menys d'un minut? Em sembla que les condicions són favorables. Llavors, t'ordeno que marxis. Oblidar que tinc vergonya. Vergonya de què? De veure. No saps que veure perjudicar per la salut? Sí, ho sé, tens tota la raó. A més, perjudica alguns òrgans del teu cos, com el cervell, els ronyons, el fetge, etc. Ho sé, però és que un cop començo no puc parar, és que és molt addictiu. A més, a la gent no li agrada anar amb una persona que sempre va aquí beguda. No és divertit. A la gent no li agrada anar amb una persona així. Però... vols dir que hauria de deixar de veure si és el que m'ajuda a oblidar que tinc vergonya? I tant que val la pena. A més, com ja t'he dit, fa mal al teu cos i a la gent no t'agrada. Doncs saps què et dic? Que avui penso oblidar per l'alcohol. Home. Aleshores, el petit príncep va al planeta del Lleó.
Watch, that's my explorer. Where are you from? Ni que m'aparta aquest home. Inglés. Ah, okay. What do you hear? I am a geographer and I study mountains and the rivers. Oh, this is a good job. This isn't your plan. I can know it. Why? Because I need an explorer. If an explorer says me that there is a mountain, I will ask him and return proof. Because an explorer that dreams can see two mountains in the place of one. Now say me, how is your planet? Oh, it's not interesting. There are 3 volcans and 1 flower. We don't draw the flowers, Why? It's the most beautiful. but they die. And where I can go now? You can go to the earth. It's Oh, beautiful. Okay, you go there. ¿No te la cena? Pues en aquesta escena el Petit Príncep va al planeta del geògraf i pues, el geògraf li explica la seva feina i que si vol pot anar a la Terra perquè és molt bonic. Sí? Bon dia. Soc aquí. Qui és? Soc una guineu. Vinga a jugar amb mi. Estic molt trist. No puc jugar amb tu. No estic domesticada. Busco el Jaume. Ai, perdó. Què vol dir domesticar? Tu no ets d'aquí, veritat? Què busques? Busco el Jaume. Què vol dir domesticar? Els homes tenen armes i cacen animals com jo. També crien gallines. Sembla que és l'única cosa interessant que fan. Coses gallines? No, sol busco amics. Què vol dir domesticar? Vol dir crear lligams? Crear lligams? És clar, per a mi tu tan sols ets un nen, com 100.000 altres nens. I no el necessito, i tu a mi no em necessites. Jo per tu sóc una guineu, com 100.000 altres guineus. Però si em domestiques, serem molt amics. Tu per mi seràs únic al món i jo per tu seré únic al món. Em penso que hi ha una flor i em crec que m'ha domesticat, però fa molt temps que no la veig, la meva amiga. Que trist. Jo caso gallines i els homes intenten casar-me a mi. Quasi sempre és el mateix, per això m'avorreix una mica. Però si em domestiques, la meva vida serà meravellosa. Coneixeré un soroll de passos que serà diferent a tots els altres. Els demés passos em faran amagar-me sota terra, però els teus em trauran del cau, com una música. I mira, veus els camps del llac? Per a mi el plat és inútil, jo no menjo pa. Però com tu tens els cabells de color d'or, si em domestiques, mira el plat serà meravellós també perquè em recordarà tu. Si vols un amic de veritat, sisplau, domestica. D'acord, però no tinc temps. Tinc molts amics per escollir i moltes coses que conec. Només es coneixen les coses que es domestiquen. Si vols a l'amic, domestica. Què s'ha de fer? S'ha de ser molt pacient. Primer, t'asseuràs una mica a prop meu, així, a l'herba, però no diràs res. Els llenguatges són de manifestos, però cada dia et podràs asseure una mica més a prop meu. El dia següent, el petit príncep va tornar al camp on vivia la reina. Ah, estàs aquí. Hauria volgut que vinguessis a la mateixa hora que ahir. Així, per exemple, si vens a les 4, des de les 3 començaré a ser feliç. A mesura que anirà passant el temps, seré més feliç. Però si vens a qualsevol hora, no sabré mai quan m'he de preparar el cor. Calen ritus. Ritus? Un ritu és el que fa que un dia sigui diferent d'altres dies i un hora d'altres hores. Ah, crec que ja entès com crear lligams i com domesticar. Cada dia s'anaven fent més amics, fins que un dia el petit príncep li va tenir que dir adiós. Ara ploraré. No ha sigut culpa meva. Jo no podia fer-te cap mal, però va ser mal que et domestiqués. Ja. Però ara...
Però ara ploraràs. Ja. Però... Així no sortiràs guanyant res. Sí que hi surto guanyant, però el color del plat, perquè em recordarà a tu. Però... No, tranquil. Mira, fes una cosa, ves a veure les roses. Així comprendràs que la teva rosa, la del teu planeta, era única, perquè tu la vas domesticar. Després torna a dir-me adeu. Les roses són... Les roses estaven incòmodes. Les roses són molt boniques, però esteu buides. Jo m'estimo la meva rosa, però ja l'he domesticat. Quan va acabar de parlar les roses, va tornar amb la mina per a mirar. Adeu. Adeu, però espera, abans et diré el meu secret. Només es pot veure bé amb el cor. L'essencial és invisible als ulls. L'essencial és invisible als ulls. És el temps que vas perdre amb la teva rosa la que la fa tan especial. És el temps que he perdut amb la meva rosa. Els homes han oblidat aquesta veritat, però tu no tens que oblidar-la. És responsable de tot el que domestiques. Soc responsable de la meva rosa. Com el... Aleshores, el petit príncep es va trobar amb seu. No te'n recordes? No era ben bé aquí. És el dia, però no un lloc. Veuràs les més petjades a la sorra. Espero aquesta nit. Tens bon verí? Em faràs molt mal. Què és aquesta història? Ara també parles amb certs? Estic content de que hagis trobat el que t'hi faltava. Ara ja podràs tornar a casa. I tu com saps això? Bé, no em responguis. Quan tornes a casa? Aquesta nit és molt lluny. Tinc el teu bé, la teva caixa i el teu morrió. Jovenet, has tingut por? I tant que passa el por, i més por que tindrà aquest després. Jovenet, et vull tornar a sentir riure. Aquesta nit miraràs les estrelles. I la meva nit que és una mica petita. Tindràs amigues estrelles. Per cert, et faré un regal. Jovenet, com m'agrada veure's lliure. Justament serà com el meu regal, serà com el regal. Com vols dir? Aquesta nit, com que m'anirà a veure una de les estrelles, riuré i tindràs les estrelles que riuen. Quan t'haguis consolat, miraràs el cel, te'n recordaràs en mi i estaràs content d'haver-me conegut. Aquesta nit, saps? Millor que no vinguis. No et deixaré. Semblarà una mica com si patissis, semblarà una mica com si morís. No et deixaré. T'ho dic també per la ser, no et deixaré que no sé. Aquella nit, el petit príncep se'n va anar silenciant. Què fas aquí? Has fet mal fet. Ara et faré parir. És aquí, deixa'm fer pas tot sol. La meva flor és tan dèbil i jo en soc responsable. Ja està, s'ha acabat. Doncs hi va haver un llampec groc a prop del seu cosí. Es va quedar immòbil un instant, no va cridar, va fer solament com fa un any. No va fer ni soroll, perquè tot era sorra. No sé si va ser pels deliris de la set o com va saber de veritat, però sé que m'ha ensenyat el petit príncep que allò important és estimar i ser feliç.
Que teniu alguna pregunta? Què us ha semblat, Què us ha semblat? Què us ha agradat? Algú vol preguntar alguna coseta? Voleu preguntar alguna coseta? Mira, la Jessica. Vinga, Jessica, pregunta. Que després se va arreglar l'avió. Sí! Que es va arreglar l'avió. Sí, i va poder tornar a casa. Ai, que bé. Menys mal, perquè si no... I després va escriure el llibre, va tornar cap a casa i va escriure els seus records, no?, que li va explicar a la seva filla. Com us ha costat de preparar l'obra? Fa un dia. Quants dies fa? 10 mesos. Dieu-nos i menys. 2 mesos. Sí, 2 mesos. Veieu que ha quedat molt bé? Sí. I em sembla que el bo costa. Veieu, teniu un exemple, us hi ha costat una estona, van triar el llibre, han fet per grups fins a arribar aquí. No és ja, que les coses surten ràpides, no va passar l'hora. Veieu? S'ho sabien molt de memòria, S'ho sabien de memòria, eh? S'ho sabien de memòria. Això no ho han fet un dia per l'altre, els hi ha costat, han pogut estudiar. Veieu? I al final ha tingut aquest resultat, no? Que molt bé. Sí o sí? Sí. Què us ha agradat? Quin us ha agradat? Quin personatge Heu us vist? ha agradat més? La flor. A aquesta no li agrada la flor. A les nenes us agrada la flor. I el borratxo també. I la guineu. La mare amb pijama. Amb pijama també, sí.